a la 1, a les 2, a les 3 em diu, com va? Sí, i vos heu de presentar. Al final, el grup de Pijos s'ha obert, sí o no? Per si encara me poden dir, som en grup de Pijos. Caminen a la vall, no sé. 1, 2, 3, welcome back! Avui estem en el grup de Pijas, bueno, de Pijos i de Pijas, però jo també hi estic incluït. Bé, aquí tenim una Mar, aquí tenim una Núria i aquí tenim una Miquel Montoro. No, bueno, vinga. I avui sortirem un poc de lo que és fora vila. Vull fer un vídeo que jo també... Bueno, hi ha productes que proceden de fora vila i res, i tastarem un parell de productes dolços, salats, de per tot el món. Bé, vinga, comencem. Com va? Vinga, farem ronda així, vale? Tu primera, vinga, què vols menjar? Això és el darrer perquè això és el dolç i això. Vale, què és? Bueno, això és carn de ternera crua. Mami, tio, m'has mogut el plano. Se gira d'aquí, aquesta càmera. Sí. No, se gira d'aquí. Bé, això és de... Les nines vos ho explicaran? De ternera. Això... Vinga, va. No m'ha diu que això és menjar per cans. Per això. No, xuma. Toca un serrano raro. Espera. Jo vos ho diré. Tostau. No mengiu molt, que pica. Com a paté. Què és això? Sí, boníssim. Sí, saps el bo. No, és bo. És bo, jo m'agrada. Jo no. És bo. Presenta-ho tu. Això és poma Deshidratar. No, això és xoco, no sé què té. Perquè això... Si és blanquita. El blanquita i tot. No, al final te dono un gust. Estem narrant unitat. Sumar això, Miquel. Ah, tio! Oh! No! Mira. Veig un esclat de sang. No, per favor. No. Vinga, va. Que dolent. Que dolent. no puc menjar. Com és? No té molt de gust. Toma tu. No, això no. Bueno, vinga. Deixarem aquí. Vinga. Ara me toca jo. Jo m'agafo un munt de ganes que està això. És formatge cheddar. No sé com, no sé. Això és formatge cheddar. No sé què és exactament, el bretzel o alguna cosa així. Hem de tastar. Jo crec que això serà el mesmo. No, jo sí la només bo. Bueno, espera. Si em voleu vosaltres, mengeu. Jo queria un petitet. Petitet? Vinga, primer M'ha que... triat menjar. Que ja ¿Te menjar. gustan esas galletas aquellos? Però està dolent. Això és bon. Com una galleta així, és molt... Perquè té una cosa així. Té com un gust així de... Vosaltres sabeu aquestes galletes que fan com un cop. Així que són fortes. Això. És molt bo. M'agrada el que m'agrada. Ja també. Per ara és el que més m'ha agradat. Supos que té tant. Bueno, Pipes carabassas. Això són pipes de carabasso. Pipes de carabassas i caramelitzades. és a dir, que han posat sucre, l'han posat dins una paella que...
Espera! Mira, això és com una pipa tijuana, rara. No se menja la closca, se menja tot. Com una pipa d'aquestes rares. Ah, pues jo me'l menjo tot. Què veus? És bo, és com uns cocovets aquí que tenen sal i això, caramel. I mel perquè amunt. Està superbo, eh? Que cop que hi. Toma, Bé, això és un zumo. Bé, ara t'has el que has triat tu, és que m'haurà tornat a triar. He triat aquest. Que és multifruta. Fruta. També són coses de Vila. Ja. Du guayaba, que això vàrem fer un programa, un webcam nam. Du kiwi, du plàtano, du llimona, du taronja, du poma i du pinya. Així que són aquests típics que d'això, però... Ves lenta com guapis, eh? Sí. Això ho heu de dir. Bum. Ara, i això. Vale, extracte. Espera, tu en saps jo? No pinc. Cuiu així. Així. Ui, que se... Ui. Dale, del Johnson. Espera. Així, i sobre tot. Alerta, ja està. Ole. Vinga, una xocoladeta. Està bo. Ai, per favor, feia. Però està bo, eh? Sí, espera. Però m'ha agradat. Està bo. Té com a gust. A sumo de Sí, taronja. és bon, sí. A sumo de taronja. El que té més gust és bo. la taronja. Boníssim. He dit això. Ho has de remenar, segurament. I ja com sabeu, sí. Jo crec que sí. Jo primera. Això és de fora vila, també. Això és vegano, és a dir, que significa que és bio. Du llimona i du pastanaga. Vinga. T'ha agradat, eh? Vinga. Un zumo? Oh! Està bon. I gust pastanaga. Ah, xumat de color taronja! Tapa. Això va pels animals. No. Això... No mos agrada. Té molt gust de pastanaga. Uf. Llimona no té res de Tu aquí? perquè té saliva, té gust. Claro. Com veus, aquí va en diferents zones. Aquesta és més suau, aquesta és més... Bueno, i aquesta és aquí... Bueno... I és de wasabi, així que xaparem una patatilla i volem estar per fer. Ah, però això és normal. Suma. A veure. No, mai. Espera, jo primer ho tastaré, però no. Però és que pareixen ser normals. Espera. Ja, no, això. Tio! Que sí. No! Bueno, venga, va. Això. A veure. No brica tant. Se pot aguantar. Sí! Bueno, mira. Una sencera. Bravo. No, jo això no...
m'ha tocat una picota. Oh, Sumitos no. Bueno, no, són super picants. Oh, no us ho recomano perquè són Jo te fa una galleta, no va fer Sumitos. Això m'agrada picant. No m'agrada picant, però... Sumitos no. És a dir, nosaltres no hem begut això perquè ha estat el primer que hem trobat, però si menjar un poquet de vereno, això, vereno no, però si menjar molt de covent o un poquet de vereno, el seu és menjar llet. Llet. És el millor. Pues això. Vinga, ara... Espera. Ara hem acabat la sessió de salat. Això... No. Ja teniu per estriar aquí. Oh! La pega que va aquí i tac. Això són cereals. Això són cereals d'Oreo. Així, aquí hi ha la pega. Si ho lleves, diu... Mare de Déu. Bonet. Com si te mengessis Oreos. Guisantes crujientes con sal marina. Vinga. Tot d'un arbre fàcil. Això no és bo, això és marró. És com beure aigua. No sé. Gràcies, no? Tenim un caramelos de cherry, que són cireres, que va ser un vídeo de les cireres. Aquí veus. Com veus, ara ho encetarem. Fa la farmàcia, quan entres dins la farmàcia. Para plastilina. És com de menta? No, és menta. Què diuen de xe? És més bo que aquell que fa els dos. Com bon, no? Ai, pica. No, és bo. Se sonriu. Però que no sigui tan... Ho llevarem enmig, perquè aquí ja ho he dit jo. I clar, pues... No sé. Ses pipes. Les pipes se formatge. Està bé, eh? També les pipes. Pipes. Sí. Jo les pipes m'han comprat, no? M'han pensat no m'agradarien. Jo recomanaria, si podeu, això. Això és... Està superbé, això és superbo. Per jo està molt bé. I bueno, nines, ja acabem aquí el vídeo. A vos ha agradat? Sí. I res. I ara, pues, ja està. Au. I res, jo me quedaré en les Oreos. Si voleu algo més... Nines, vinga, a despedir el vídeo. Adéu! Punt. Au i doi!